Avui fem la nostra versió de les montserratines. Barregem els rovells, la llet, l'anís, l'extracte de vainilla, la sal i el sucre. Afegim la mantega, la farina i el llevat. Comencem pastant dins del bol i seguim el taulell fins que la massa sigui fina i homogènia. Deixem reposar. Fem dues porcions. Les estirem i deixem reposar. Donem forma damunt d'un paper de forn. Deixem fermentar. Pintem amb ou i hi expulsem força sucre. Enfornem a 200 graus. Gaudiu-la sola o amb llet.